Fermín entra dins de l'àrea, la centrada de Fermín, Ferran, Olmo, al pal! Al pal Dani Olmo! El tercer home, amb David González i Àlex Farsac. És una imatge preciosa la que ens està deleitant aquí a la Reial Societat, que avui té una festa ben grossa. No només és un partit molt important per ells com és jugar contra el Barça, sinó que també és festa a Donòstia, i la gent ho ha volgut celebrar venint a aquest estadi del Reale Arena per veure aquest partit de futbol. I Àlex, tornem a repassar les alineacions del partit. Amb qui surt el Barça, Àlex? Doncs el Barça surt amb Joan Garcia a la porteria, a línia de 4 amb Alejandro Valde, Eric Garcia, Pau Covarsí i Jules Koundé, al mig del camp amb Pedri, Frenkie de Jong i Dani Olmo a la mitja punta, i a la davantera novetats: Fermín López a l'extrem esquerra, Ferran Torres al tauró de punta i Lamine Yamal a l'extrem dret, com ja és habitual. La Real Societat, però David, amb qui surt? Surt amb Remiro a la porteria, Aramburu, Joan Martín, Zubeldia i Sergio Gómez fan una línia 4 darrere, Turrientes i Carlos Soler al doble pivot, mitja punta per Brais Méndez, Kubo, Guedes i Oyarzábal, el trident ofensiu d'aquesta Reial Societat. Doncs ara començarà el partit, primera pilota que començarà a moure's aquí a l'estadi de Anoeta. Serà el Barça el que posarà l'inici d'aquest partit. Comença el partit, primera pilota que ja juga Frenkie de Jong, el Barça que ataca la porteria dreta, si esteu veient el partit retransmitit, i la Real Societat, evidentment, l'esquerra. La pilota que la rep per l'esquerra Gonzalo Guedes, el desdobla Sergio Gómez, però Guedes vol anar pel mig, la centrada de Guedes, la rematada i el gol. Gol de la Real Societat, però en fora de joc, Àlex. Fora de joc, sí. Jo em pensava que hi havia un fora de joc previ, he vist que tots els jugadors posteriorment a la rematada d'Oyarzabal també el demanaven. Veiem aquí la repetició i efectivament és... Si no remata aquell jugador que ve a segona línia, no. Remata Oyarzabal i és fora de joc. I Frenkie de Jong que feia pilotada llarga cap a Lamine Yamal. Compte que està Lamine Yamal sol a l'extrem dret de l'àrea. Lamine que ja trepitja, ara pot buscar la centrada, Lamine, el xut! Aturava Remiro el xut de Pedri, el rebot no era bo i finalment sortia la pilota per la línia de fons, però quina aturada providencial ara de Remiro després de que Lamine Yamal sortís en carrera. La té Lamine Yamal per al costat dret, es desfà de Sergio Gómez, la passada per Fermín, la rematada amb el pit Zubeldia, segueix el perill del Barça, Pedri a la frontal, es regira Pedri, ha d'obrir l'esquerra per Valde que feia una finta per centrar, juga amb Dani Olmo pel mig, el xut d'Olmo a les mans de Remiro. La Reial Societat que buscava la contra, intenta canviar el joc ara molt bé, el jugador de la Reial pressionat per Dani Olmo, no hi ha falta, atenció perquè té la pilota Fermín a la frontal de l'àrea, prepara el xut Fermín! Gol! Ferminator! Gol de Fermín López! Minut 6 de partit, minut 6 de que el Barça s'avança en aquest marcador després de la jugada de Pedri, després de la jugada d'Olmo, després de la jugada de Lamine. Doncs bé, Fermín recupera la pilota i encarrera, i des de la frontal prepara el xut que s'endinsa perfectament i de manera equívoca dins de la xarxa de Remiro. Takefusa Kubo, que perdia la pilota en una zona imperdonable, i el que ha estat més llest que ningú ha sigut Dani Olmo, recuperant aquesta pilota, un jugador que no estem acostumats a una entrega espectacular, o almenys no és una de les característiques base de Dani Olmo, però en aquest cas l'ha lluitat, l'ha recuperat i ha provocat aquest gol. I ara no sé què s'estaven mirant les àrees tècniques. Gil Manzano que anava... Compte que el gol està en revisió, eh? Sí. Per una possible falta de Dani Olmo. Jo no l'he vist, Jo no l'he vist. Doncs sí, la va veure, per tant, segurament, o no ho sé, però normalment quan el van a cridar al bar acaben canviant de decisió. El toca una mica, Sí, el toca. La veritat és que li toca el peu per darrere, però no sé jo si aquest contacte és suficient com per pitar una falta. En tot cas, jo crec que l'anul·larà. Doncs Gil Manzano que diu no hi ha gol anul·lat. Per tant, aquest gol del Barça, aquest gol de Fermín que s'anul·la al minut 8 de partit per la falta de Dani Olmo sobre Takefusa Kubo. Té la pilota Dani Olmo, bona conducció del de Terrassa, segueix Olmo, Ferran la demana, Olmo que provarà el xut, fora!
La rematada de Dani Olmo per sobre la porteria de Remiro. Guarsí filtrava una passada per Fermín. Lamine Yamal que regateja un jugador sense voler. Segueix Lamine que segueix regatejant-se i pixant-se jugadors de la Reial. La passada per Fermín és boníssima. Fermín que trepitjarà àrea. Fermín busca la passada al segon pal per Olmo. No hi arriba el de Terrassa. Tot i així arribarà Alejandro Balde. Llàstima perquè no sé si no s'ho ha cregut o no sé si la passada era massa forta o no s'ho esperava Olmo. Lamine Yamal jugant amb Jules Koundé. Koundé amb Pedri, li donant molt espai a Pedri, no és bona idea, la passada per Frenkie, la rematada, gol! Gol de Frenkie de Jong, però en fora de joc. Fora de joc del avui capità del Barça. Crec que era bastant clar en directe, hem de veure la repetició, així ho confirma la repetició, la retransmissió d'aquest partit. Frenkie de Jong, que també es veia conscient en posició adelantada perquè no celebrava massa el gol, perquè el Barça segueixi amb l'atac. Lamine Yamal, la passa interior per Olmo, la rematada, fora! Estava molt sol Dani Olmo, Lamine, que l'ha trobat molt bé al mitjapunta blaugrana, però la rematada, el contacte amb la pilota no ha sigut el millor. Semblava que ho tenia tot fet i l'ha enviat fora. Ocasió claríssima del número 20 del Barça, que remata horrible aquella pilota. Podia jugar amb Dani Olmo i així ho fa per línia de mitjos. La passada de Dani Olmo per Lamine, que ja trepitja àrea, marxa Lamine, el xut de Lamine surt totalment desviat perquè la volia creuar el jove 10 del Barça. Compte que marxava ara la contra la Reial Societat amb diversos jugadors. La passada per Guedes és bona. Guedes, que compte que rellisca Guedes, s'aixeca però dins de l'àrea petita. El remat de Guedes directament a les mans de Joan Garcia. Sort que s'ha relliscat, Lamine veu a Koundé fent la desmarcada, la passada és bona. Koundé a l'interior de l'àrea, es fa un embolic al 23, tot i així segueix amb la pilota als peus, torna a obrir per Lamine Yamal, encara Sergio Gómez, segueix Lamine vol pixar-se Sergio, ara ha estat bé el de Badalona, li cau la pilota a Koundé a l'interior de l'àrea, Lamine al xut, gol, anul·lat de Lamine Yamal, anul·len el gol un altre més? Però per què en aquest cas? Per què han anul·lat aquest gol de Lamine Yamal? Ens ensenyen un pla del línier davant, calma un moment que la jugada s'haurà de revisar. Aixecava la bandereta, serà, suposo, fora de joc, no ho sé en quina circumstància. Fora de joc, sí. Veiem la jugada repetida, Lamine Yamal que encarava Sergio Gómez, pilota per Koundé i Lamine Yamal que sembla que estaven fora de joc. I un altre gol, el tercer del Barça en aquest partit, anul·lat. El tercer del partit, Fermín n'ha fet el primer al minut 7, Frenkie de Jong n'ha fet el segon al minut 20 i ara Lamine al minut 26. Tercer gol del Barça, anul·lat en pràcticament 26 minuts de partit. Doncs, vaja, compte. És difícil de perquè percebre. No sé si era Zubeldia. És que per entendre els oients d'aquest partit és una jugada on Jules Koundé està lluitant la pilota amb Zubeldia i amb Sergio Gómez, però cap dels tres té la pilota controlada i la pilota li acaba caient a Lamine. Ara, s'ha de veure qui és l'últim en tocar aquella pilota, entenc que és això el que estan analitzant, o fins i tot en quin moment Jules Koundé toca la pilota i quina és la posició de Lamine en aquell moment. Gil Manzano esperant per senyalitzar fora de joc, que ja ho indica a l'àrbitre del dia d'avui. Per tant, Àlex, ens haurem de seguir menjant els mocs perquè és que avui sembla que la cosa va de fora de jocs. Defensa la seva marca Alejandro Balde, l'ajuda Dani Olmo. La Reial que segueix atacant, la centrada és molt bona, el xut de Guedes i el xut d'Oyarzabal i el golaç de la Reial Societat, el golaç del número 10 de Noeta Oyarzabal al minut 31 de partit. Avança i aquest sí que comptarà el marcador a la Reial Societat. Quina centrada i quina rematada Oyarzabal, que és una rematada d'aquestes que només et pot fer un jugador veterà, un jugador amb experiència, un jugador murri, un jugador que sap on col·locar-se. S'ha de dir que l'acció tècnica que fa tant Oyarzabal com la centrada de Carlos Soler són molt bones, les dues accions, però en aquesta acció Carlos Soler ha estat massa sol per centrar aquesta pilota i el jugador valencià és que té molta qualitat, no pots donar-li tant espai perquè pugui buscar una centrada a l'interior de l'àrea. Evidentment és boníssima i és una acció complicada del número 18, però bé, has d'estar una mica més a sobre, i després el segon pal Oyarzabal, que també rematava una mica massa a plaer. A l'acció del gol, Frenkie estava parlant amb Gil Manzano d'una falta que no assenyalaven sobre Dani Olmo. Mira, justament la realització ens ensenya Joan Garcia queixant-se que allà li havien fet una falta al meu company, no la senyalitzava Gil Manzano.
podia haver sigut falta, perquè l'agafen de la samarreta a Olmo. Ara bé, d'aquella acció ja havia passat estona i en el que no pot fer el VAR és rearbitrar tota una jugada sencera que ja ha passat feia una estona. La treia la defensa del Barça, la pilota que seguia dins de l'àrea, torna la pilota en zona de perill dins de l'àrea, els jugadors del Barça que estan en un autobús, el remat fortíssim cap a la porteria per part de Torrientes, però Joan García l'ha aturat sense cap més problema, David, perquè jo crec que la rematada venia de tan lluny que se l'ha vist venir. L'ara ataca el Barça, vinga va, que queda molt partit, estaven fent bé les coses i ara un ensurt ens hem emportat. Dani Olmo, el xut, atura Remiro, no amb la màxima seguretat del món perquè se li escapava aquella pilota, no sé, se la intentava blocar, però era un xut molt potent el que feia ara Dani Olmo. No ho sé, veiem aquí la jugada repetida del fora de joc de Lamine. Bé, no m'ho puc creure el que... Bé, per una punta del taló, si hem dit que la temporada passada es va anul·lar un gol de Lewandowski per un taló milimètric, doncs ara s'ha anul·lat un gol de Lamine Yamal per un taló encara més milimètric. Bé, per un píxel, no? Sí. Que sembla, vull dir, sorprenent aquest fora de joc. David, quants minuts ha afegit ha indicat Gil Manzano? Doncs n'afegeixen 5 minuts d'afegit, entenc per les revisions del VAR que hi ha hagut, però Àlex, la pilota torna a ser en joc. La Reial recuperava Guedes, compte que ara s'adorm Guedes, la passada a Pedri per Lamine Yamal dins de l'àrea, i va Lamine, el xut de Lamine, mà providencial de Remiro, Lamine que s'havia endinsat dins de l'àrea i havia buscat una altra vegada creuar la pilota per intentar que Remiro no hi arribés, però Remiro ha estat molt i molt atent i ha tret una mà providencial per salvar la Reial. El que ens està dient aquesta primera part és que aquests primers 45 minuts facis el que facis, no toca, i així t'ho està determinant el futbol. Queden 2 minuts per acabar els primers 45 minuts, en aquest cas 50 perquè se n'han afegit 5, però bé, vaja, amb la sensació que has fet les coses bé però que no han acabat amb la resolució que t'agradaria. Pedri González de l'altre costat a Dani Olmo, no el veu, la passada de taló de Jong és Lamine Yamal a l'interior de l'àrea, penal pel Barça a les acaballes de la primera part, no ho ha dubtat ni un instant Gil Manzano, s'emporta una cleca de Fermín López felicitant a Lamine Yamal, li donen la pilota al número 10 a la última de la primera part. Aviam si no hi ha fora de joc, compte Àlex, sí que hi ha fora de joc, així que no hi haurà penal. Mare meva, el que està sent aquesta primera part i els fora de jocs, quin mal de caps ens està donant aquests primers 50 minuts, que és d'impotència pura. Gil Manzano conversant amb Carlos del Cerro, amb la mà a l'orella, es posa el xiulet a la boca i efectivament serà fora de joc, un altre més en aquesta primera part. Acaba encara Pau Covarsí, que demanava fora de joc, i ara sí que Gil Manzano diu que s'acaba aquí la primera meitat de joc. La Reial Societat guanya per 1-0, gol d'Oyarzabal al minut 31 després d'una passada de Carlos Soler magnífica i una rematada extraordinària del veterà Mikel Oyarzabal. Àlex, que torno a tenir aquí a la dreta, com has vist aquesta primera part? Saps quan et despertes un dilluns de febrer a les 7:53 i tens l'alarma a les 7:55 i et vas a dutxar, et dutxes, no hi ha aigua calenta, surts a fora de casa, camí de la feina i el bus no passa i està plovent i arribes a la feina i el teu cap... Que el bus arribes corrents i se't te'n va la cara... No, i arribes però el tio ja ha tancat les portes i et diu que no et vol obrir. Doncs així és com m'estic sentint jo avui. Sí, és una situació d'impotència, però no estic enfadat. No, el que estic és desesperat. És com, per què? Per què estic passant això? Però ens estem barrejant això? No, jo crec que la resposta és no. Hansi Flick fora. Bé, Hansi Flick fora. Començarà la segona part, Àlex ja ho fa a la Reial Societat, primera pilota que juga Oyarzabal, no s'ha produït cap canvi en aquesta segona part, segueixen els mateixos 22 que han començat aquest Reial Societat 1, Futbol Club Barcelona 0. Compte ara l'atac del Barça, ara t'aturo Àlex, la passada de Koundé a la dreta per Fermín, Fermín entra dins de l'àrea, la centrada de Fermín, Ferran, Olmo, al pal! Al pal Dani Olmo, semblava que la jugada estava feta, semblava que allò anava a quedar en gol, la jugada del Barça ràpida
després de que li arribés la pilota a Fermín, la central segon pal, que era molt bona, i Dani Olmo, Ferran, que no hi ha arribat en primera instància, i Dani Olmo, que ho tenia fet i l'ha enviat al pal. El Barça torna a desaprofitar una nova ocasió i sumem una més en el llistó d'oportunitats d'aquest partit. Valde, la passada d'espai per Dani Olmo, va, aquesta sí, aturada de Remiro, quina mà del porter navarrès, l'ha tingut Dani Olmo, que es bofega, es queixa Dani Olmo perquè l'ha tocat Remiro, no assenyala córner? Sí, ara la pilota torna als peus del 10 del Barça, ara té la pilota Ferran, el xut de Ferran dins de l'àrea, aturava Remiro. Un altre més. De manera molt clara, un altre més que aturava el porter de la Reial Societat. Rondem Lamine Yamal fa una finta per centrar, segueix Lamine segueix, li fan falta després de que el Diablet de Rocafonda segueix amb la seva electricitat el dia d'avui. A prop de la pilota Lamine Yamal i Dani Olmo. Doncs jo penso que serà l'encarregat de llançar aquesta pilota parada Lamine Yamal. Doncs així ho fa, es prepara Lamine, encarrera el xut directe a Lamine, directament a fora. Buscava la porteria el número 10 del Barça, però no ha estat del tot encertat, perdent 1-0 contra la Reial Societat. Els expected goals, que són el que t'agrada a tu, 0,2 per la Reial Societat i 2,23 del conjunt de Hansi Flick. És una barbaritat, això implica que el marcador ara mateix hauria de ser 0-2 i és 1-0. Al final és una estadística, i el futbol doncs, a vegades... A mi no m'agrada aquesta estadística. Però... No, és una estadística fiable, perquè representa quina ha sigut l'amenaça dels dos equips. I en aquest cas, doncs, l'amenaça dels dos equips ha acabat sent recompensada per la Reial i penalitzada pel Barça. Es preparen canvis ja a la banqueta blaugrana. Sortirà al camp Joao Cancelo, recent incorporat en aquest mercat. Triple canvi, del Barça. Sortirà en el seu lloc Alejandro Valde, entrarà també el robot polonès Robert Lewandowski en el lloc de Ferran Torres i per últim entrarà l'extrem esquerre anglès Marcus Rashford. Per Fermín o per Olmo? Jo crec que per Olmo, però ho veurem. Per Dani Olmo. I per Dani Olmo, doncs sí, aquests són els tres canvis del Barça en el minut 62 de partit. El joc la juga Jules Koundé amb Lamine la central, Lamine al segon pal per Robert Lewandowski, el xut al pal! El pal posava la mà Ramiro per enviar aquest remat de Lewandowski el més lluny possible i finalment acaba impactant el pal. Déu-n'hi-do, però compte que hi torna Lamine Yamal. De moment està sent clarament el millor del partit, tot i així hauríem de valorar el fora joc de Lewandowski, però és que ha rematat a barraca, ha rematat a barraca, amb potència, amb encert. I Remiro, és que només ha posat una mà. Només t'hi pots riure. Només t'hi pots riure. És que mare de Déu. És que fins i tot mira la cara de Remiro fent una mitja rialla dient de les que ens estem salvant i bueno, realment Remiro està fent un autèntic partidàs. I després l'acció de Kubo, que sembla que s'ha trencat, Fins i tot, mira, demanant que entri el Cuchetto, fins i tot les com es diria? La camilla. La camilla, i es provocarà un altre canvi a la Reial Societat. Aquest és obligat perquè veiem la imatge de Takefuso Kubo sent assistit amb el cotxe mèdic, que haurà d'abandonar el partit sense poder-ho fer pel seu propi peu. Cancelo que amagava amb el xut, la centrada Cancelo, tocava un jugador de la Reial, la pilota li queia a Lamine per... Gol! Gol! Ara sí! Gol! Marca Rashford, marca l'anglès, marca el número 14 del Barça després d'una centrada molt bona de Lamine Yamal. Entrava amb tota la potència que té l'anglès per rematar aquesta pilota i ara, en principi, sí, senyores i senyors, fora de joc ni hòsties. al minut 70 del partit, Marcus Rashford avança el Barça en el marcador, enceta en el primer gol del conjunt culer, empat a 1 a Anoeta. Barça 1, Reial Societat 1. Per fi la justícia ens somriu, per fi la pilota ens somriu, perquè és que veníem buscant aquest gol des de la primera jugada del partit que hem tingut, que si no m'oblido malament ha sigut una que hem tingut amb Dani Olmo, i ara després de 70 minuts compta l'atac de la Reial, la pilota que a l'interior de Guedes, gol! No m'ho puc creure! Acaba de marcar la Reial Societat, la segona que tenen en tot el partit, i Gonzalo Guedes, després de que no veiéssim el que ha passat, perquè just ha succeït després del gol del Barça, la rematada de Guedes i el gol. És que no m'ho puc creure.
És que no m'ho puc creure. És que aquest partit és un mal de cap, és un malson. No té cap sentit aquest partit. Minut 70 de partit, quasi 71. Reial Societat 2, Barça 1. Àlex, què està passant? No ho entenc. Però és que no hi ha aturada perquè torna a atacar la Reial. La central Oriozola, rematada fora! Doncs mira, la Reial ha tingut el tercer i aquesta l'havia d'haver fet Oyarzábal. Milers i milers i milers d'ocasions per haver-ne marcat més d'un, 2 i 3 gols. Compte aquí, Ui. La pilotada alta, Joan Garcia en el joc dividit, no senyalen falta, està fora de l'àrea, rematada, Cubarsí! Ha salvat Cubarsí a la línia, es queixa la defensa del Barça, perquè crec que li havien fet falta a Joan Garcia. Treu ara la defensa del Barça, tenia la pilota falta. Pedri, falta, li fan a Pedri, Gil Manzano no assenyala res. Ha assenyalat falta però no ha assenyalat targeta, que és el que hauria d'haver assenyalat, o Odriozola, que s'oblida totalment de la pilota, diu tu, Pedri, cap al terra, i Gil Manzano creia que en aquesta jugada... No, bé, és igual, qui l'hagi assenyalat, tampoc aquí... És igual, perquè Gil Manzano estava allà. La passada per Pedri no és bona i li han fet falta sobre Pedri González i crec que serà targeta groga. Ara sí l'assenyala Gil Manzano, que s'emportava la mala butxaca i ensenyava una nova targeta groga per la Reial, en aquest cas per Ander Barrenetxea, per al conjunt Txuri-Urdin, i la falta és que és com un piano, no era de Barrenetxea, era de Zubeldia, que anava com un tren de mercancies i deia per aquí passo jo i tu ets el perjudicat, i en aquest cas Pedri González, el jugador que era el damnificat d'aquesta jugada. Vaja, és que podríem seguir comentant, però és que és un partit de molta i molta impotència. És que crec que és la millor forma de definir el que està sent aquest partit. És que el Barça, en circumstàncies normals, estaria guanyant aquest partit i en plaer, inclús, i amb certa facilitat, entre cometes, però 20 rematades totals del conjunt de Hansi Flick. 20 rematades, 8 a porteria. Frenkie de Jong, el Barça ara té la pilota en camp contrari i novament la Real Societat defensant. Regateja Cancelo, la centrada Cancelo, Koundé al pal! Al pal! Un altre més del Barça que surt a Norris, que no surt bé. La rematada de Jules Koundé, un altre més, que no surt a porteria, que no acaba amb el gol, no estava en posició antirreglamentària. La rematada de Koundé, que toca el travesser i no acaba al fons de la porteria. Un altre més que sumem a la llista d'ocasions fallades del Barça. No m'ho puc creure, i minut això ja. 84 partit, segueix el 2-1 al marcador. Això ja sí que no m'ho puc creure, Koundé remata una pilota preciosa. És que no. Preciosa És un riure. És que no sé. Sembla un acudit aquest partit. Sembla un acudit. Han marxat Pau Cubarsí i Koundé perquè entressin Gerard Martín i Rooney Bardghji, per tant treu un lateral i un central per ficar un extrem i un Gerard Martín que ara es posicionarà al lateral esquerre. El Barça intentant apretar el Barça amunt. Ara Pedri un altre cop que s'emporta una patada claríssima a la de Gorrotxategui. Si us plau, és que Pedri porta tot el partit al terra, però és que no paren de fer-li faltes. Que més Pedri... Ala! Mare meva, la patada de Carlos Soler. I cuidado, jo crec que això... Mira, t'ho dic ja, per mi és targeta vermella. Compte la targeta. Per mi és targeta vermella. Perquè a la repetició... Home, entrada amb els tacs a l'altura del turmell. A la repetició hem vist perfectament com Pedri tocava i desplaçava la pilota i posteriorment el jugador de la Reial és vermella amb una força descomunal a l'altura del turmell. S'ha de valorar sempre tres coses amb les targetes vermelles. El contacte on es produeix, a quina alçada es produeix, amb quina superfície i amb quina fortalesa. Ho anirà a revisar. És que la contundència on hi va Carlos Soler és que és un altre cop que cacen a patades a Pedri. Mira on és la pilota i mira on és el peu de Carlos Soler. Sí, arriba tardíssim i és que és molt dura, és que el pot fer molt mal. És que si aquí Pedri surt lesionat, què? Què passa si Pedri surt lesionat aquí? Doncs decideix Gil Manzano anul·lar la targeta groga i serà targeta vermella per Carlos Soler, molt merescuda. Sí. No hi ha més. Carlos Soler, que li dedica unes últimes paraules a Gil Manzano, abandonarà el terreny de joc i moda el Desplugues al Llobregat i tenim 9 minuts de temps afegit. Vaja, temps n'hi haurà de sobre, però és que amb el partit que hem vist, Àlex, és que... Home, deixa'm fer un breu repàs. És que
tinc poca esperança. No t'haig de mentir. Deixa'm fer. Jugant amb parsimònia i no trobant l'atac. Passa interior per Lamine Yamal de Frenkie. Lamine, la centrada al segon pal. No hi arriba ningú, però la pilota li acaba ras per la centrada primeres. Fermín, la toca un jugador de la Reial Societat, si no m'equivoco. John Martín, serà córner pel Barça, empipadíssim el del Campillo, perquè hem tingut una altra ocasió més per intentar trobar un gol. La centrada de l'anglès al primer pal, la pilota que li arriba a Remiro, no ha acabat amb bon port, li rebota la pilota a Pedri, serà servei de banda pel Barça, però aquella pilota s'enverinava més al compte. Veiem la jugada repetida, doncs cuidado perquè la pilota donava al pal i el Barça ha tingut l'oportunitat de marcar de gol olímpic, l'empat a 2. No m'ho puc creure. I Remiro que es posava amb el pal, s'abraça amb el pal amorosament, dient-li gràcies per ser-hi aquí. Rooney Bardghji aixeca el braç, la centrada del suec, la toca amb el cap un jugador de la Reial, Frenkie de Jong amb el cap, Lewandowski, Frenkie, no ho remata ningú, la pilota que la rebutja amb el cap a Renechea, però ara se l'emporta Cancelo, el toca amb el cap que és massa fort, serà fora de porteria per Àlex Remiro. El Barça perd per 2-1. El Barça perd havent disputat 22 rematades, 8 de les quals a porteria. Ai, la pilota li arriba a Lamine Yamal a la dreta. Lamine pot buscar el xut de Lamine fora. El xut de Lamine fora, una rematada en aquest cas. Jugant ara amb el número 18 del Barcelona. Compta el xut de Rooney Bardghji. Finalment, a les mans de Remiro, un xut des de fora de l'àrea, creuadet a la banda dreta de la porteria de Remiro. Ho segueix intentant, és un frenesí, és un no per a David, i va Lamine, la centrada de Lamine directament a les mans de Remiro, i ja està. Hi havia un rebot i l'agafa el porter de la Reial, l'agafa Remiro, que és felicitat, és elogiat. Només podrà ser per conformar-se amb un empat, però en aquests moments jo te'l firmo. Lamine, la centrada, Remiro atrapa Remiro la pilota, esperant que s'acabi el partit, xiula al final del partit Jesús Gil Manzano. Ha guanyat la Reial Societat per 2-1 al Barça, partit que no sé com catalogar-lo, però si haig de fer una manera com hem fet moltes i moltes vegades en aquesta retransmissió, és impotència pura del Barça, perquè el partit ha sigut un bon partit del Barça, un partit que no podem estar tristos amb l'actuació dels nostres jugadors, no podem recriminar massa més enllà de les ocasions fallades. Allò sí que... Bé, jo crec que no es pot ni recriminar aquesta situació, però avui toca perdre, i si s'ha de perdre d'una manera, Àlex, mira, s'ha de perdre així, d'aquesta manera, per 2-1, lluitant fins al final, generant molt, però algun dia, noi, t'ha de tocar perdre, i si s'ha de perdre en el camp també és en aquest com és en el de Noeta. Sap greu, evidentment, per el que has fet, tot el que has deixat al terreny de joc en aquest partit, però bé, avui no tocava, Àlex. El tercer home, amb David González i Àlex Farsac.